Portem 14 dies tancats a l'Hospital de Sant Pau. La veritat és que els primers dies van ser durs. Els companys, els usuaris, no creien que aquest seria un tancament indefinit. Cada dia que va passar el cap de setmana, cada vegada sí que van notar més el calor humà tant dels treballadors com els usuaris. Actualment portem 14 dies i tenim al voltant d'unes 8.000 signatures a favor del nostre manifest i de l'euro per recepta. Els veïns cada vegada posen més a les balconades el recolzament als treballadors de l'Hospital de Sant Pau. I el motiu d'aquest tancament va ser la goteta que va colar el got. Va ser primer en el 2010 eliminació del 5%, després tancament de quiròfans, tancament de llits a l'hospital, en 78 llits, reducció, radioteràpia, radiologia. Després va haver un expedient de regulació. Després, seguidament, eliminació del fons social, ajut de menjador, de fons social, menjador i de guarderia. I ja l'últim que es van comunicar, que la paga Nadal també ens ho treien. Doncs portem dues nits ja, bueno, poquet, 48 hores, i és una campanya indefinida. Les reivindicacions són principalment, doncs, ens queixem de les retallades que portem fins ara i de les que s'estan anunciant que vindran de cara a l'any que ve. Les retallades en el parc taulí, els treballadors ja partim d'un conveni en ultraactivitat des del 2008 amb els seus congelats. El 2010 ens van descomptar el 5% per decret. El 2011 va venir una retallada addicional als pressupostos de l'empresa, vam cedir una paga d'objectius, vam cedir dies de festa, la paga extraordinària, com tothom, no la tindrem aquest any, i ara de cara a l'any que ve, bueno, tenim l'augment de jornada pel decret també que vindrà, i bueno, de cara a l'usuari, doncs, bueno, s'han tancat 78 llits de caràcter definitiu, 3 quiròfans, que són unes 1.800 intervencions quirúrgiques a l'any, el 10% menys de visites a consulta externa, el 10% menys de proves complementàries i algun programa de prevenció precoç del càncer s'ha retirat també. La jornada d'avui ha estat un èxit. Nosaltres comencem com a hospital de l'ICS, és a dir, és el primer que ja portem 2 anys ben bé lluitant per les nostres retallades. Tenim un constant, ens han començat a retallar amb l'escola Bressol, una escola Bressol que fa 40 anys que tenia la solera aquí en el nostre ICS. Tenim un tancament de cuines, és a dir, tenim retallades, però en aquest moment ens solidaritzem amb tots els companys de la XUP, els companys de Sant Pau, els companys de el taulí i una mica en reivindicació de com s'estan destruint tot el coixí social que portem 40 anys fent els nostres pares aquí per nosaltres.